Mites? Mites sexuals? Alguna vegada has escoltat algun mite sexual? Una bona relació sexual sempre ha d'acabar amb l'orgasme i a la vegada. El sexe només és amb penetració. Penetració. No pots sentir atracció per una altra persona si tens parella. Doncs us presentem el projecte Diversex. El projecte Diversex consta de 3 fases: les formacions, el disseny dels tallers i les implementacions. Diversex. A la primera fase vam estar formant-nos i vam conèixer alguns temes sobre la sexualitat, per exemple, els cossos, la diversitat que hi ha, el cicle menstrual, entre altres. A la segona fase ens vam juntar per petits grups i vam començar a dissenyar els tallers que més endavant, a la tercera fase, implementaríem a altres grups de l'institut. Els agents implicats en aquest projecte són Actua Vallès, Institut Montserrat Roig. Diversex. Diversex. Considerem necessari que aquest projecte sobre la diversitat sexual que hi ha formi part del currículum escolar i també compti en l'educació al lleure. Sense dubte, a mi m'ha anat superbé per trencar els tabús que tenia sobre alguns temes de la sexualitat, com per exemple, en el meu cas, la menstruació, ja que, per exemple, no em costa tant parlar-ne.